Bueno, eh, volem eh, fer una, una petita menció en, en Santi perquè, a veure, com ho diríem en això? Tu representes una mica l'esperit que nosaltres intentem eh, transmetre. Eh? I, eh, bueno, has arribat molt lluny, aquesta pura veritat, i eh, crec que és un exemple a seguir. Bueno, moltes gràcies, eh, en primer lloc, moltes gràcies per pensar en jo. Eh, bueno, com, com van dir això de, de que vingués aquí a aquesta, aquesta xerrada perquè representava l'esperit i no doncs, bueno, estar molt content perquè, uh -huh. eh, bueno, no només jo, sinó tot l'equip, perquè bueno, aquest és un premi que, un reconeixement que te donen a casa, no? Quan, eh, eh, donen, bueno, com diuen, eh, és un projecte molt ambiciós que està començant a, tenir bon a tenir molt cara i ulls, no? I, i de qualque manera nosaltres hem, sentim que hem, hem, hem nascut amb Innovem. Nosaltres vam néixer, vam néixer de, de l'esperit d'Innovem, vam néixer de, no només d'Innovem, sinó també de, des de que feia Martin Versaski a Menorca, abans de fa anys. Després de les fotos de joves empresàries, on vaig anar a parar casualment i on també es respirava aquest ambient. I, d'alguna manera, jo vull agrair en primer lloc a tots aquests que han impulsat aquest tipus de coses, han aquest tipus d'iniciatives i han aconseguit despertar aquest gent emprenedor que ni jo mateix sabia que tenia dintre. No? I, I la veritat és que bueno, eh, és un projecte que des de principi ja vaig voler fer des de Menorca i, i amb gent de Menorca, i, i però sempre mirant el món. No? I, I a més a més hem aconseguit fer-lo eh, pràcticament eh, tot el capital humà i el capital econòmic eh, menorquí. No? O sigui, molt de, hem tingut molt, molt de recolzament de, de molta gent, tan particulars com petits empresaris o, o empresaris menorquins que han apostat per aquest, per aquest projecte. I, I la veritat és que bueno, encara no podem dir que sigui un èxit rotund, però estem molt orgullosos d'allò en hem arribat fins ara. No? O sigui, per exemple, estem eh, en un concurs de start-ups turístiques, l'any passat vam guanyar es, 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 el millor start-up turístic d'Espanya, en un estem a la final de l'Europea, entre els tres millors d'Europa i entre els deu millors del món, d'entre 3.000 start-ups que es van presentar arreu del món en el concurs. cal no? que o sigui, tal cosa estem fent bé. No? I... I bé, bueno, no sé, una mica jo, en eh, un que agraïm molt que em vagin triat per representar aquest esperit. I si voleu, jo el que volia una mica és compartir amb vosaltres quina ha estat l'experiència vital d'aquests darrers sis anys, que vaig, des que vaig començar amb aquest, amb aquest tema. No? Eh, clar, jo volia compartir un vídeo que, que es diu, que és molt xulo, que es diu Atrevete a soñar, que si, si no, si no l'heu vist, us recomano que el mireu, està disponible a YouTube. I que explica una, eh, una mica el problema que tenim avui dia, que sobretot és que tenim eh, un sistema educatiu que no ens no incentiva eh, a emprendre. No? És un sistema educatiu conservador, que no, no t'ensenya a confiar en tu mateix i a marxar sinó del contrari. És a dir, que t'ensenya eh, a anar a lo segur. I no? bueno, explica una mica les diferències entre la zona de confort, la zona d'aprenentatge i la zona de, de risc, la zona de màgica, segons qui, segons qui, qui sigui que ho estigui dient. No? Eh, bé, jo vaig veure, aquest, que vaig veure aquest vídeo fa, fa sis anys, eh, han, canviat moltes coses, no? han, canviat, eh, han canviat pràcticament tot. Bé, que jo, el metaprofòs del passat de passada, ser un, un programador introvertit a ser un empresari tecnològic, doncs pues, ho he de baratar tot, pràcticament, <laughs> a la meva vida, no? Però per començar, jo només em traje per anar a demanar hipoteques en el banc. <laughs> I ara he entès pues, doncs, que la imatge que projectes és, eh, és important, sobretot quan no la coneixen, quan és, un, un és petit i vas a, a, veure un, un, client, un gran client d'una gran empresa, eh, anar vestit de no, avui que no t'ajuda, no? perquè el que t'ajuda és, és, diferent. No? A part per lligar també va millor. Eh? Uh, eh, Estima, per exemple, de xerrar en públic. Jo era de, de, dir tres paraules en públic i això li tenia particularment en David Barret, que és per aquí, que és el primer que va ensenyar a, a sortir a un escenari es, a xerrar. No? Eh, bueno, eh, després, eh, eh, com aquest entorn que tenim eh, és, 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 és eh, poc, poc productiu eh, a produria, quan te passa pel cap eh, eh, fer una cosa d'aquestes i dir bueno, jo crec que soc molt bon programador, eh, tindré, tinc bones idees, eh, vaig a fer un projecte d'aquest, vaig, vaig muntar una startup. No? perquè ja, ja està, ja tinc una idea, tinc un bon programador. No tinc més res més. Bueno, no, no, tenia ni idea quan vaig començar de tot el que em faltava per aprendre. No? Aquests, aquests aquest anys, són, sense dubte, els, els sis anys que més ha desaparegut de la meva vida. No? I, i, i de coses molt variades. No? Jo, quan, quan comença amb això, eh, clar, el primer que passa és que tot l'entorn que tens al voltant t'intenta aturar. No? Ser, Amics, la família, la parella, tothom diu no, no, saps una animalada, no te la juguis, eh, eh, vés a segur, agafa una feina, <laughs> feina, feina d'ajuntament. Clar, és, així. No, i, no, I no falta raó, perquè a final, si vols els nombres, eh, fredament, eh, dues de cada tres empreses tanquen des de dos anys. I, i a les start-ups tecnològiques hi ha un 90% que han tancat en, en, els tres anys. O sigui, realment, eh, no és fàcil eh, que, que surti bé. O sigui, per tant, és, al final no t'ho fan per botellar, sinó perquè passen pena. No? Eh, però bueno, quan tu, un es plou caparrut i, i creu en si mateix, doncs, doncs, bueno, anava a provar-ho. Això també m'ha ajudat bastant el fet d'haver de, de doncs, guanyar el Premi de Jove Emprenedor del 2012, que vaig pensar que bueno, doncs, el projecte sembla que té sentit, el tirem endavant. Però pues, quan tu està en aquest punt, el primer que necessites és, és una mica de finançament, perquè si no, com, com has de viure, no? Clar, per tot el finançament, haureu llegit doncs pues hi ha mil blogs, mil llibres sobre finançament, sobre Venture Capital i punyetes d'aquestes. Això no serveix per res, perquè no hi ha ningú que no te conegui, que posi un duro en un projecte teu, fins si que el projecte no està en marxa. El projecte està en marxa i té color, i sembla que la gent el comença a comprar, i llavors tots volen posar doblers. Però quan, quan tens una idea que vols començar, no en trobaràs cap d'inversor professional que posi un duro. Ah, no sé sí, això és així. Eh? Llavors, eh, eh, en aquest cas, es, eh, ja vaig tenir sort de trobar aquí a Menorca gent que, que va confiar eh, en, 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 nosaltres i va decidir apostar per a fer aquest tipus d'ajuda en aquesta iniciativa. En aquest cas va ser Oriol Segura d'Aquitània, de, de juntament amb el seu amic Cesc, que està a Barcelona, els que van decidir apostar per aquest projecte i bueno, els estigui eternament agraït perquè sense ell no haguem pogut ni començar. No? Eh, uh, bueno, quan ja tens els doblers eh, per començar una mica, llavors, és, és, és més simple, perquè hi ha ajudes públiques que t'ajuden, te donen més finançament, finançaments més els bancs et donen poc. Quan ja tens un privat que ha apostat una mica, la part pública i la part bancària pues, també mollen un poquet i entre tots doncs, pues, pots anar acabant de construir, el, construir el primer prototip. No? Bueno, jo, estem a estar que tens duros, dius, bueno, ara anem a muntar un equip. Clar, Has de ser un equip boníssim. Has de fer els millors entre els millors, no? per poder fer una cosa, si pretens, fer una cosa i competir a nivell mundial. Eh, els millors entre els millors solen tenir feina i tenir bones feines. No estan esperant que sempre que t'ho hagi de cercar. Quan no vas a cercar qualcú, has de vendre molt bé la moto perquè te facin cas, no? perquè tu vas allà i dius, mira, fer feina en jo. El que pagues bé, no és que tinc pocs doblers i... De fet, de cobrar bastant menys del que cobres. Cony, jo per què hauria de venir? Diu, tio, que té molt bona idea, tio. I, bé, no, és que no, no és clar. A mi vine, que xalarem molt. I, clar, però clar, no, no... Si a gent costa li costa, al final, passats el motiu principal, perquè tots tenim un futbol indi i pis taules de ping-pong, però tots els certats tenen futbolins i taules de ping-pong a l'oficina, perquè si no deixaven un poc no ve ningú a fer feina per tu, no? I al final, bueno, al final has d'aconseguir que la gent es comprometi, pues, entre que hi hagi un bon ambient i xalin, a més a més, que tinguin un, un, un cal que manera a sentir partícips del projecte o tinguin participacions en els projectes, és una manera d'aconseguir atraure talent real quan estàs començant. No? Bueno, quan tens la sort de tenir eh, ja un bon equip, i ara anem a fer el producte, perquè si ja aquest tingut és boníssima, no? fas el producte, fas els primers prototips, el gent és mercat, hem fet una web fantàstica, el dia que havia el llançament de la web, dius, bueno, ara ja està, tu, obrim això i que és una xeta de fer doblers. No? Va, passa un dia i no entra ningú, passa una setmana i han no entrat cinc, passa un mes i no, no t'ha comprat ni la família, el producte. I s'ha és així. I bueno, ara què feim, no? a les xines. Llavors, bueno, en aquest punt, eh, hi ha gent que, que és on te, moltes vegades s'ha estat mort, no? I hi ha gent que és prou caparruda per, per, per cercar, seguir cercant i, i, i fer el que diuen pivotar, no? que és una mica canviar la idea original per intentar adaptar l'ec a qualsevol cosa que la gent vulgui comprar. No? Eh, en aquest punt, en aquest punt és quan te trobes la gent pel que et diuen què, que ja voleu fer rics? Eh, I dius, no, és que clar, no l'estem començant, encara no, encara no tenim beneficis. I, dius, I, i, però al final el que pensen és bueno, que l'hòstia te'l fotràs meu. No? Però no ho no diuen, però ho pensen. I però, també t'ho troba gent que, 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 que creu en el projecte i t'acaba ajudant. No? A vegades en els projectes més insospitats. No? No, per exemple, que qui va salvar en aquest punt va ser eh, en Pere i en Vicente Carnicas Viper. Que vols pensar que poneu de fan uns carnissers invertint en una en tecnologia, no? Bueno, però pues que no només són carnissers, són molt bons empresaris i van tenir visió per creure que, que aquest projecte tenia sentit i que era xulo fer-lo de manera que hi van, hi van apostar per nosaltres i ens pues, van salvar en aquest punt, van poder fer pivotatge i, i tirar endavant. També troba gent pues, que, que, com que li agrada ciutat que estàs fent i intenta ajudar de la manera que, que pot. O Antoni sea, Febrer va ser qui el primer client important nostre, que nada va ser un, que un hotelera de Cuba, Imagineu, de retruc d'un migjorner, que de feina per allà, no es contacta. O sigui, al final si és una cosa interessant, hi ha gent que t'intenta ajudar amb el que pot. No? Eh, bueno, després, quan ja tens eh, això i tens un producte que ja comença a funcionar, vale? eh, aquests que tot que demanaven com vas, com vas projecte ja deixen de demanar, saps? saps? és més molt curiós. Quan ja va bé, dius, no podies demanar no demanen res mai més. Després eh, eh, també te trobes que diuen, hòstia, que heu tingut sort. Mira, aquests sí que fan ràbia, tu. <laughs> Com que sort? <laughs> sort és que te toqui la loteria, tio. Sort és que vagis en el casino i, i te toqui la ruleta. Eh, això, en el sentit que hem suat, això no és sort. Això, això és saber que hem tingut prou prou ganes i, i, i prou equip i prou i prou, i prou caparruts per, per tirar endavant, no? Eh, Bueno, quan, quan estàs en, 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 aquest punt, després falta eh, fer créixer una mica el projecte. No? Fer créixer, si tu vols, has fet una cosa d'aquest estil, no és per eh, sobreviure i pagar sous. Si hi ha que per tu, espera multiplicar la inversió. És una certa tecnològica, eh, és això. O sigui, jo aposto 10 i espero guanyar de 50. Així o sigui, no, és, un, és, massa risc per, per apostar 10 i guanyar de 12 que se'n vaig al banc. No? I llavors, eh, eh, clar, quan es, es, es arribes a aquesta etapa de fer aquest projecte i t'has de posicionar a nivell mundial com els líder del projecte d'aquell de, de, de sector, eh, clar, llavors te falta treure talent en altres àmbits que no tenies previstos. Pues, com això, com gent de màrqueting, gent de comunicació, gent de ventes, a més coses de que no tenies punyetera idea i que, i que he hagut d'aprendre per camí. Per sort, eh, Menorca és un postil molt interessant per fer so, perquè hi ha molt de menorquins pel món, amb molt de talent, que voldrien venir a fer feina aquí i hi ha pocs postos de feina especialitzats. Per tant, quan tens un projecte que realment eh, és atractiu i és interessant, pues, tens recursos, eh, talent disponible, amb ganes de venir a fer feina amb, amb tu i moltes vegades amb, un, amb uns amb uns nivells de, de costos bastant més, menys elevats que una gran capital, per exemple. Llavors, eh, quan eh, en aquest punt, eh, eh dius, bueno, ara ja la cosa comença a tenir color, llavors el punt de fer créixer la startup és, és bastant, bastant eh, difícil. Eh, en, en tot, durant tot el camí, el que, el que és més important és eh, tenir molt clar que la confiança, tenir molt clar que Quines, on, on vols arribar i, i, i no pensar en cap moment que pots fallar. És bueno, o sigui, l'única manera de, de que tal vegada arribis a qualque banda és no pensar en cap moment que, que, que la cosa pot anar malament. No? O si sigui, nosaltres, per exemple, eh, jo crec que també és un, una característica de, de temprenedors. Els temprenedors i empresaris en general són gent que que no veuen el got mig ple ni, ni mig buit. Són gent que veu un got a mitges i pensen que m'ho poden omplir. I, i això, us explico una anècdota un, un, que es reflecteix molt d'aquesta actitud. No? Un dels socis nostres m'ha una vegada que havia de comprar una nau, una nau industrial i perquè volia fer créixer, volia fer una operació important, però el banc només li donava el 50% de, de preu de la nau i ell no tenia dubles per fer pagar l'altre 50%. Clar, qualsevol persona normal s'hauria ja desvendit i dir, bueno, no puc comprar la nau. Però no, ell el que va fer va ser anar a dos bancs, van bueno, al 50% de cada banc i va ser per viu que pues, el firmarà el mateix dia abans que el banc s'entemessin. <laughs> I va comprar la nau. Això és una actitud emprenedora. O sea. <laughs> so, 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 no, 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 no m'aturaran de cap manera, no? So, so, Això és es una actitud emprenedora, so, no és una mica el que volia reflectir. bueno, eh, nosaltres, per, per, ja per acabar, nosaltres a, a eh, que, que està formada per, per un equip amb molt de talent, ja us dic, Uh, per, per uns socis, uh, la gran majoria menorquins, que, que han apostat tant, tant eh, uh, empresaris com, com particulars per aquest, per aquest projecte. I, i que, bueno, ja dic, estem fora encara de ser un èxit rotund, encara no estem fora de multiplicar la inversió per, per 10 o per 50, però, però ja estem, en, diguéssim, en els 5% que tenen possibilitats de fer-ho per tant ja, som, ja estic molt orgullós de ser aquí. Eh, què vull dir això? Ah, sí, per dir que a Mabria tenim eh, dos lemes a l'empresa, que tothom té molt clars, que són, un és, ja, està en anglès, que diu think big, i diu no, bigger than that, o sigui, has de pensar amunt, no, més amunt, nosaltres, eh, i, i això ho apliquem sempre, vale? en decisions d'estratègia, de, de sempre intentant anar dalt de tot, Sí, l'altre dia m'entrevistava un, un periodista mallorquí que mos deia que per què no anaven a vendre el producte a les hotelers de Mallorca? Perquè la podia tenir un tipus d'hotels, també, saps? Tant que fins ara estan venent el nostre productes a estils turístics. I per què no anava a vendre els hotelers de Mallorca? Diu, no, que jo no vaig, jo vull anar a vendre els hotelers de Mallorca. Jo vaig, he anat a xerrar a l'empresa líder mundial de venda de, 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 de les estadístiques amb hotels, que són de Tennessee, i Estats Units, i el que vull és fer un partner amb ells perquè incorporés les nostres dades i arribar de cop al tot el món, no a Mallorca. Ented? Quan dic 5 Vic, me referim a això, no? I l'altre tema que tenim, a les empreses que no podem perdre mai, que és una cosa molt menorquina i que sempre la dec, no? O sigui, quan... si, si realment, és, com us deia, l'única manera de poder arribar a qualque banda, tal vegada, és tenir aquest convenciment de que, de que no, no, pots, no pots fallar. No? i, i així no és el millor amb, amb això, amb un bon equip. Aquesta part més important és crear un equip realment de talent. Eh, des de manera bueno, que podem arribar al món i podem arribar a competir a nivell mundial. A Menorquín ja ho hem fet tantes, uh, eh, en tant indústria de turisme com en la indústria uh, sabatera o en la indústria de biblioteria. Uh, eh, podem competir a nivell mundial i, i hem, demostrat que podem ser molt bons i també ho podem fer a nivell tecnològic. No? I això és una mica... Eh, l'experiència vital que hem tingut. Eh, jo voldria sobretot demanar que eh, els que teniu fills inculqueu aquest esperit d'emprenedor als vostres fills, que, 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 que aprenguin a valorar les coses, que aprenguin a, a, a arriscar-se, que aprenguin a, a, a guanyar les coses i sobretot que aprenguin a somiar, a somiar que, que poden arribar a molt de no? eh, món. Perquè bueno, crec que és el millor consell, que, la millor informació que t'hi podem donar per a ells i per a nosaltres, perquè si sí, m'han de pagar per la pensió els que hi veuen amb la sort, apanyats. Moltes gràcies. Bueno, en nom de l'Associació Innovent també l'hem fet entrega de la nostra mascota Innovent, que ha estat elaborada amb una impressora 3D. L'he vist imprimint sí, sí, no, sí, sí, sí. És espectacular el que fan aquestes impressores. Molt xulo. I tu volem fer entrega d'aquesta mascota, mascota com un homenatge per que deia antes, no? perquè tu representes l'esperit innovador que els actuals membres de l'associació volem, volem, volem transmetre. Moltes gràcies i de bé, moltes gràcies per pensar en nosaltres. Gràcies a tots. Gràcies. Adéu. Ah, bueno, i amb aquest homenatge que hem fet a una persona com en Santi, doncs, eh, posar un punt i final a 5 novembre 2018. Eh, esperem que, bueno, que els hi hagi agradat, que s'ho hagin passat bé i, eh, evidentment, els esperant, tornant-los a veure tots vostès eh, l'any que ve. Gràcies.